Els museus, tant públics com privats, han de treballar a favor per la igualtat com a dret fonamental. El dret de la igualtat està reconegut en la Constitució espanyola i posteriorment en la Llei Orgànica 3/2007 de Igualdad de Dones y Hombres. Históricamente no se ha hecho justicia al no reconocer a las mujeres como agentes activos ni dar visibilidad a sus obras. És un dret social per a la recuperació de la memòria i la dignitat i per aconseguir que no desaparega. Aconseguir que reconega el valor i el lloc que necessiten, al sí d'una cultura més justa, completa y democrática. Este manifiesto en favor de la igualdad en centros de arte que propone crear un portal de igualdad con el fin de obtener una mayor visibilidad de las aportaciones de las mujeres artistas. Impulsar la creació d'equips d'investigació partidaris que estudien i donen visibilitat a les dones artistes. Velar per la equitat representativa en òrgans de govern, càrrecs directius i personal contractat en els museus. Ante la situación actual del COVID-19 que aumenta las brechas de género, instamos a los museos a la recuperación de la salud cultural.